Hola, buen día. ¿Qué Bon tal? dia, Nela. Què tal? Bé, bé. Et volia explicar una cosa, que l'altre dia em vaig trobar la Maria i està la pobra està fatal. Té molta por a posar-se malalta i no està bé, no està bé. Emmalaltir-se d'aquestes malalties que tenim ara mateix, no? Sí, De les sí, sí. dels Covid, dels Omicron i de les variants, etc. Clar, ara És que és tot el mateix. dia, eh, Sí, tot el d'informació. dia, clar. Aquest és una de les coses que ens genera aquesta por, perquè hem estat educades tota la vida, ens han educat des de petites, amb els contes, a focalitzar-nos en el risc i en el perill. Podem agafar el conte de la Caputxeta, podem agafar el conte, per exemple, de la Blancaneus, o podem, bueno, qualsevol, o del Hansel i Gretel, podem agafar qualsevol conte infantil d'aquests clàssics que estan dissenyats per a que ens focalitzéssim en el risc, el gran risc que tenim en qualsevol situació. I, a la vegada, el que fan és que invisibilitzen els recursos. Contràriament a aquests contes clàssics de por que ens han explicat, tenim el conte del Patufet. Aquí a Catalunya tenim un conte, el del Patufet, que és bastant diferent, perquè, clar, se troba en l'adversitat i utilitza recursos per a superar aquella adversitat i, a més, sortir-se'n ben lliurat de la gran adversitat que era que se li menjara un bou entremig de la por. Aleshores, clar, aquest conte el que fa és que visibilitza els recursos que té el protagonista de la història. Però el conte de la Caputxeta no hi ha cap recurs. La Caputxeta mor menjada pel llop i l'àvia també. Per tant, hem estat educats en aquesta manera de mirar la realitat en la que només es visibilitzen els riscos, les grans amenaces. Clar, això ens fa que els recursos són invisibles i de la mateixa manera que són, que existeixen els recursos per a superar l'adversitat del Patufet, tenim els recursos davant d'una malaltia infecciosa, per exemple. Tots els anys, abans d'aquesta situació excepcional que estem vivint, hi ha hagut la grip estacional. I Sí. no totes les persones s'han encomanat de la grip. Aleshores, què vol dir això? Que les persones tenim un sistema immunològic que, si està en bones condicions, nosaltres podem entrar en contacte amb aquestes malalties infeccioses i que no ens afectin, perquè nosaltres entrem en contacte però estem protegides, blindades, perquè el nostre sistema immunològic funciona d'una manera extraordinària. Aleshores, només en què utilitzem com ha anat lo de la grip en anys anteriors, on adonem que nosaltres, com a població, no hem emmalaltit tota la població de la grip. Però, a més, a la Maria li pots explicar i preguntar-li quantes hiverns has agafat tu la grip, que potser al llarg de la vida. Jo, me sembla que he patit al llarg de la meva vida dos episodis de grip, me sembla que he patit, al llarg de tota la meva vida. Sí. I si totes les persones mirem retrospectivament, què vol dir? Això és una evidència de que el nostre sistema immunològic és molt eficaç. I, per tant, a on tenim que reforçar nosaltres la nostra atenció? En potenciar aquest sistema immunològic. Quines coses el reforcen i quines coses l'afebleixen. Sabem que l'estrès, l'estar amb por, l'estar estressades, afebleix el sistema immunològic. Per tant, procurem-nos tranquil·litat. Sabem que una bona alimentació també ens reforça la salut. Sabem que dormir prou i bé també fa que nosaltres estiguéssim més òptimes davant de si tenim un risc d'infecció. I després també sabem, que això ja hi ha molts estudis que s'han publicat, que la vitamina D, utilitzar un complement de vitamina D per a tenir uns bons nivells de vitamina D o preguntar-li al teu metgessa o al teu metge que valori com estàs de vitamina D per a estar en bons nivells. Habitualment, en aquesta latitud, les persones estem una mica fluixes de vitamina D per l'angle d'incidència del sol. Jo vaig fer una entrada que després, si de cas, la compartirem, perquè això, este vídeo el gravarem,
i la posaré l'enllaç de la vitamina D perquè la gent el tinga accessible. Per tant, l'estrès, també compartiré una cosa a la caixa, que la doctora Karina Acevedo va fer una presentació on va explicar detalladament com l'estrès ens afecta la fisiologia i com mina el sistema immunològic. I això és una estratègia de supervivència, no és un defecte del nostre sistema. Si nosaltres tenim que sobreviure a una persecució d'un lleó, doncs no estem pa gaites, no estem pa reforçar el sistema immunològic. Aquí el més important és allunyar-nos de les dents del lleó i, per tant, tenim que potenciar uns altres sistemes. I això forma part de les nostres estratègies de supervivència. Per tant, la vitamina D, el estar tranquil·les, si fa falta posar alguns exercicis de relaxació, que també els puc compartir, que tenim alguns exercicis publicats al blog, i això li pots compartir amb ella. Lo de la vitamina D i lo de la tranquil·litat, que és, en definitiva, aquella dita catalana tan sàvia que diu tranquil·litat i bons aliments. Per tant, si cuidem aquesta dita i reforcem en la vitamina D, tenim bons recursos i, claro, això que és visibilitzar els recursos que nosaltres tenim davant de les malalties infeccioses. I una altra cosa que li recomano a la Maria, que li dius de part meva, és dir a la Sofia que tanques la tele. Vale. Que tanques la tele, perquè clar, si estan a tota hora en lo conte de la caputxeta, de la Hansel i Gretel i de més coses, aquestes de la Blancaneus, a tota hora dient-nos, clar, això són pors induïdes, no són pors de situacions dramàtics que estem vivint ara en temps real. Són amenaces de lo que podria ser que fora que mos arribara a arribar. Per tant, això el nostre cos no ho distingeix i ho viu com si fora una vivència real i autèntica. Per tant, apaguem la tele, alimentem-nos bé, complementem amb vitamina D i procurem-nos el màxim de tranquil·litat possible. I dormir, perquè és que no dorm. És que comença... No dorm perquè està estressada, està amb el cortisol disparat. Doncs aquestes serien les meves recomanacions per a la Maria. Què trobes? Li pareixeran bé o que li seran útils? Com ho veus? Jo crec que sí, que és superútil. Sí, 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 li diré. Molt bé. Sí, a més, si li dic que m'ho has dit tu, ja veuràs com. Moltes gràcies, Sofia. Gràcies, bon dia.